Tots us faig un tutorial perquè pugueu accedir al Flipgrid per poder compartir els entrenaments que feu a casa, com em vau demanar que volíeu fer. Val? Mireu, estic al bloc de l'escola, sí? I després ara ens anem aquí a Educació Física i aquí mateix hi ha l'enllaç, val? El Flipgrid aquest, cliquem a sobre i després aquí per poder entrar heu de posar les inicials del vostre nom, així, per exemple, NP. L'ensenyo perquè és el meu, NP. Sí? Núria Parareda. Cadascú que fiqui les inicials del seu nom, així de fàcil. Let's go. I aneu aquí i ja hi sou. A partir d'aquí, cliqueu aquí. Li he de donar permís per gravar. I ja podeu començar a gravar el vídeo. Ara està taronja perquè tinc la càmera tapada. Graveu. Ja sabeu com funciona, eh? Us en recordeu? Podeu gravar una estoneta. He posat un límit de 3 minuts perquè no ens passem. Que em vull parar, poso pausa i després torno a activar-ho. Poso pausa. Puc ficar-hi cosetes al mig del vídeo, val? Sí? Wow. Sí? Puc. Wow. Puc escriure-hi coses. Escriure colors. Puc ficar-hi stickers que tingui jo. Sí? I puc ficar-hi filtres guais. Vale? Vale? Així d'àliens, en quadrícules. És molt divertit. Val? Pum. Que us equivoqueu. Aneu aquí i el torneu a començar. Que ja us agrada com ha quedat? Mira, també podeu posar-hi notetes. Sí? Sticky notes. Veieu? Està superbé. Després, quan acabeu, sí? Si heu d'afegir-hi coses, les afegiu. I si ja creieu que ja està tot bé, li feu un next. Aquí us feu una selfie o un dibuix. Pum. Sí? I també la podeu decorar, la selfie. Amb lletres. Diverses tiques. Sí? Més grans, més petits. En fi, remeneu. Sí? Els stickers són força divertits. Així mulleres guais. Podeu posar ulleres. Va? Després, sobretot aquí, el nom. El nom que us he posat a cada una és el vostre inicial. I nom i cognom. I podeu ficar un títol. Vídeo. Exemple. Sí? I després feu submit vídeo. I ja està. Pot trigar més o menys. Aquí va molt ràpid perquè ho faig des de l'ordinador. Des del mòbil triga una mica més. Sí? Ara, després m'arribarà un avís a mi i jo l'aprovaré, el vídeo aquest. Val? Perquè no feu cap bestiesa. Després el vídeo aquest, ara, mireu, ara estic aquí a la meva pàgina per administrar-ho i veieu aquí el meu vídeo, que ara mateix encara és privat. Jo, si el vídeo és correcte, després l'activo i ara veureu què passa. Mireu, ara ja es veu. Val? Per tant, aquí podrem compartir tots els nostres vídeos. Sí? Després podreu clicar i mirar els vídeos. Val? Em sembla que no sé si he posat comentaris o no. Molt bé, doncs espero que us agradi aquesta eina. I mira, així en sabrem fer servir una altra. Va.